Us porto el meu top 5 de creadors de contingut en català. N'hi ha un fotimer més que m'encanten, però diré els meus 5 preferits. En el número 5, Camputades. Un grup d'olotines que comparteixen pis a Barcelona i que foten conya de tot, sobretot dels pixapins. En el número 4, per compensar una mica, hi poso un pixapí declarat, l'Alt Roig, l'autor de Humor en bigoti. En tercera posició, un ebrenc orgullós, el Berti. A part de fer riure, fa unes edicions punyeterament delicioses. Soc molt fan dels seus vídeos entrevistant gent de festa. Ya de 3. Para. En segona posició, Laura Grau, una tia que no té por de mullar-se xerrant de safrejos i de debats d'actualitat. I el top 1 és per Cabra Fotuda, que fa una mica, molt merescudament, va aconseguir el verificat d'Instagram. Per mi, Cabra Fotuda és una de les persones més gracioses d'internet i està fermament compromesa amb la nostra llengua. Per això, per mi, és indiscutiblement el número 1 d'aquesta llista. Quin és el teu top 5 de creadors de contingut en català? El pots escriure als comentaris. No més hem de